rehabilitació l'hem feta com a veïns, amb les ganes de tindre un bon mercat per nosaltres. Llavors hem tingut que mirar de refer no només el mercat en si mateix, però també tot el barri, perquè el barri estava realment molt, molt tancat, molt en decadència, i tot ha sigut intentar obrir. Obrir ha permès una mica el flux de la vida, el flux de la gent. Fer un mercat molt obert, que quan entres al mercat et sembla encara d'estar en una plaça oberta, com podia ser la plaça del Borne quan era la plaça del mercat. La coberta tenia que ser molt important en aquest mercat, perquè si no el mercat es quedava enxovat, com es diu. Llavors, amb la coberta venia a ser visible per tota la ciutat, des de la plaça de la Catedral, que és molt gran. I aquesta coberta sempre ha sigut una coberta que sortia cap a l'exterior, però un dia hem vist que els colors magnífics del mercat podien ser a sobre de la coberta. Una mica com contar el que et passa quan estàs a dintre del mercat, que tens colors i olors i coses estupendes, contar-lo a la ciutat. Pel barri hem pensat que la cosa més important era fer aquesta obertura. Aquesta es deia Avinguda Cambó, però es tancava allà, pam, hi havia un mur. I la idea general era no fer una avinguda com la Via Laietana, d'aquestes que tanquen tot el que hi ha al costat. No, fer com una entrada molt dolça, suau, que s'assembla als carrers i a les placetes del casc antic i que et fa entrar d'una manera maca a dintre de la ciutat vella que hi ha aquí darrere.